Déu vos guard, bros. El bacallà a la llauna és un plat tradicional de la cuina barcelonina. És fàcil i ràpid de fer i està boníssim. És tot un passeig per les antigues fondes del costat del mercat de la Boqueria. Comencem amb uns bons lloms de bacallà. Evidentment, bacallà de salat. Els passarem per farina. I en traurem l'accés. En una paella amb abundant oli d'oliva, marcarem el bacallà a foc ben viu. Tenim que tractar que el bacallà estigui poca estona enfarinat i esperant per fregir, perquè la farina agafa humitat. Això passa amb qualsevol peix que fregim, com per exemple els santalusos quan fan el pescadito. S'enfarina i a l'oli, directes. Un cop fregit, el reservem a la llauna. I tirarem una mica de pebre vermell per sobre. És un pebre vermell que no és fumat. Ara laminem 4 o 5 grans d'all. Tornem a la paella, que té restes de farina, i l'oli ben calent, i afegim l'all. Ho afegim a foc mig, vigilant que no es cremi. I quan veiem que comença a ballar i agafa un to dauradet, afegim més pebre vermell, que també fregim. Ara posem al foc i mig got de vi blanc, en compte que reaccionarà violentament amb l'oli. Un cop evaporat l'alcohol, retirem la paella del foc i amb una cullera escaldem el bacallà i el pebre vermell, un parell de cullerades. Tornem a la paella on aboquem mongetes o fesols. La tradició d'afegir llegum amb el bacallà a la llauna ve de les Terres de Lleida, i per mi és tot un encert. Fem que es coï 5 minuts i ho incorporem al bacallà, a la nostra llauna. Fixeu-vos quina meravella. Tenim un forn preescalfat a 200 graus i introduirem la llauna, o en aquest cas la paella, durant 5 minuts. Bé, ja han passat aquests 5 minuts i el plat està acabat. No cal saber cuinar massa, és realment fàcil. I el resultat és boníssim. Ens veiem en propers vídeos. Cuineu i cuideu-vos.